Bon dia. Ja que no pugui estar per motius familiars avui presencialment ací, valgui aquest vídeo entà presentar a Joan Carles Riera Socasau e ath son darrer llibre Er Hospital de Sant Antoni de Viella. D'entrada, què pugui dir de Joan Carles? Que és un bon amic e un gran col·laborador, que és metge e que, com a tal, ha hagut l'honor de formar part de la Reial Acadèmia de Medicina de Catalunya, que és un historiador vocacional, membre de l'Institut d'Estudis Aranesi i col·laborador habitual de la revista Terra Aranesa, que tostem ha treballat de manera incansable en la recerca històrica d'Aran. Suen amb aspectes relacionats amb la sanitat. Això ja des de la seva pròpia tesi, Aspectos sanitarios de los archivos parroquiales del Valle d'Aran, siglos XVII i XVIII, en publicacions com era Sanitat en la Val d'Aran, o més recentment els professionals de la sanitat en la Val d'Aran. En plia pandèmia, en 2020, també mos dec hi ha extraordinària conferència sobre les epidèmies històriques documentades en la Val d'Aran. Més també s'ha dedicat a la recerca i difusió de la història general d'Aran. Com a comissari en l'exposició Aran Clavis Regni, un comissariat en qual jo avui també he el plaer de compartir també, o en llibres com era Val d'Aran, era Lluitana Termiera, Castells medievals de la Val d'Aran, era Primera Guerra Carlina en la Val d'Aran, Juan Blázquez, General César, i també un piler d'articles sobre treballs d'investigació, uns d'ells sobre la postguerra i els represaliats aranesi, o hi ha com sobre la verdadera història del cementeri civil de Bausen. Com a vedeig, ell és un autor polifacètic que ha tocat a força d'experiències. Avui presentam el son darrer llibre, Er Hospital de Sant Antoni de Viella. Tot intuïm que hi ha un abans i un després de que entrés en funcionament aquesta institució. Més això que no coneixem és l'origen d'aquesta institució i encara menys ens imaginam els contratemps i dificultats que hi hagué en poder-la realitat. Hi ha aquesta possibilitat de conèixer tota aquesta longa i complicada història, això que ens ofereix Joan Carles Riera Socasau en aquest llibre. A través de la plana abundosa documentació original generada per els protagonistes. Feliciti, doncs, a Joan Carles per aquest treball, extraordinari treball, i en aquesta diada de Sant Jordi vos inviti a tots i vosaltres a llegir-lo, aquest llibre. Bona lectura.